Pep Espelt i la Natàlia Lloreta. Benvinguts, gràcies. La dinàmica ja l'heu vista, porteu aquí el matí amb nosaltres, ja heu vist la dinàmica. L'interès o el que volem extreure és això que feu, per què ho feu, com ho feu, i no tant com ho feu, sinó quin és aquest punt de diferenciació, quin és aquest punt de, com deien elles, transformació amb el que feu, que clarament el que feu vosaltres dos transforma i molt. Per tant, quan qui vulgui. Jo soc la Natàlia. Soc autònoma i faig diverses coses, però una de les que faig i per la qual estic avui convidada és el Festival Embarrat de Tàrrega. Crec que tenim un punt en comú bastant fort amb el Pep, i és que les dues coses que fem, malgrat la gestió és molt diferenciada, tenen a veure amb un espai molt concret. No? En el cas de l'Embarrat, és un festival de creació contemporània, entès des d'un sentit molt global, però el punt de partida és una antiga fàbrica que hi ha a Tàrrega, una fàbrica de maquinària agrícola que es va quedar en desús als anys 60 perquè no van saber adaptar-se de la tracció animal a la tracció mecànica, però és una peça arquitectònica preciosa, no? Modernista, i fa com 10 anys va passar a mans públiques de l'Ajuntament i una part es va destinar a ser un viver d'empreses. Llavors, fa uns 6 anys, jo vaig instal·lar una empresa allà amb un soci, amb el Jesús Vilamajor, i va ser passejant per la fàbrica, no? Per aquest entorn tan peculiar, que vam proposar a l'Ajuntament de poder-hi fer un festival d'arts escèniques, de creació contemporània. L'Embarrat té aquesta peculiaritat, no? Que és creació contemporània en patrimoni industrial. Llavors, el que fem durant l'Embarrat, que és l'últim cap de setmana de maig, és bàsicament s'estructura el festival a partir d'una exposició, no? Es fa amb convocatòria pública, i complementem aquesta exposició, que es diu La Gran Màquina, amb totes unes propostes de música, és molt transdisciplinar, no? Una mica com dèiem al principi, que presentàvem aquesta xerrada d'una forma molt transversal, doncs l'Embarrat també ho té això, no? Que no s'encasella només a les arts escèniques o a la música o a les arts plàstiques o visuals, sinó que té aquest sentit de transversalitat amb l'únic component de la contemporaneïtat, no? Que si voleu tot el que es fa ara és contemporani, perquè al final estem vivint en aquests moments. Llavors, la nostra funció una mica és apropar aquesta visió més contemporània, són propostes molt, amb un esperit molt crític sobre l'actualitat, no? Sempre parteixen d'uns temes que posem nosaltres, que tenen molt a veure amb aquesta part més crítica potser de la societat, no? Han parlat, per exemple, del desús, l'alienació, el capital, i a partir d'aquests conceptes demanem als artistes que facin reflexions i així configurem una exposició col·lectiva, que és aquesta que us deia, La Gran Màquina, que és com l'eix principal del festival. I portem 4 edicions, hem fet la 4ª edició aquest any. Com a cosa singular de ser de perifèria, que és Tàrrega, és que el públic és intergeneracional, no? O sigui, no tenim un públic superespecialitzat, però és com la riquesa una mica del festival, no? Al final, el que passa amb la gent que no estan avesats potser a l'oferta de la ciutat és que una mica van al que hi ha, no? I llavors es deixen seduir molt per la proposta cultural i artística que hi portem. De moment, com a introducció, em paro aquí. Molt bé, Pep. Sí, bueno, pues jo no ho faré tan bé com ella, perquè no hi estem acostumats tampoc. No. Bé, Convent és un espai, és molt difícil de definir si no hi heu estat, no? Però bé, és un edifici que està ficat en unes antigues instal·lacions industrials a prop de Berga, on tot està abandonat. És una mica, jo ho dic, quan arribes a Convent sembla que arribis a Txernòbil, i llavors ja Convent al darrere, però ben paral·lel amb el que passa a nivell de cultura al país, no? O sigui, hi ha tota una guerra per arribar a actuar quasi bé, no? Llavors, vam sortir fruit de... jo he nascut allà i, evidentment, mimar un projecte on tu has nascut és per mi la clau, no? La clau d'estimar el territori, el patrimoni. Com ho hem fet? Pues, ho hem fet sense subvencions, amb un nivell crític bastant alt. I això ens ha fet, doncs, mira, que el Bocorell ens coneguin des de tot el món, a part tenim residència, i fem exposicions mensualment, exposicions i una agenda imparable. Què busquem? No sé si busquem destrossar-ho tot o construir-ho tot.
Em permets que et talli així ara de cop? És que ahir vaig llegir un tuit que abans amb la Lucía, quan ha dit una cosa i estava a punt de dir-ho i no m'ha donat un moment. I vaig llegir un tuit d'un actor cultural, que suposo que tots coneixem, que deia: una exposició avui en dia no seria la millor manera d'explicar les coses. No? I un altre que li contestava: t'equivoques radicalment. Absolutament. Llavors, tu que ets radical i que acabes de dir que només fas exposicions, sí. Bueno, que fas moltes exposicions. No. Justament el que nosaltres estem, o sigui, a nivell expositiu, clar, si vens al convent ja veuràs que justament vam començar per trencar tots aquests esquemes. Per mi, l'any que ve, com l'estem visionant, és el no pintures a la paret, que això ja ho hem començat a fer aquest any, no discursos banals. A veure, què vol dir un discurs banal? Per mi ho serà, per tu no, però justament estem trencant tot aquest sistema i per mi ja no és, és que aquest any justament estic pensant tot això, no? M'avorreix a mi anar a veure el MACBA, per exemple. Quan l'has vist una vegada, dius, bueno, ja què m'expliques? M'avorreix que hi hagi l'exposició de la Bjork. Sempre hi ha coses importants. O quin és el sentit que té una exposició al segle XXI? A veure. Bueno, són coses que pensem. Per mi és quasi ja innecessari, però potser també convenç serà innecessari, o potser embarrat, o potser mil coses que feu a nivell poètic, no ho sé. Però sí que convent és el punt d'investigació, el punt on cada dia ens equivoquem i molt, o cada dia l'encertem i molt. No? Per què? Perquè juguem al límit. I aquest límit és, bueno, de moment fa pues, 26 anys que estem en un espai abandonat, 26 anys que l'hem fet nou, 26 anys que l'Ajuntament ens fica multes. Però, ah, sí, eh? Bueno, però això és el que estem fent, o sigui, estem fent una experiència social, no? Llavors el públic és important, com ha dit la Natàlia, però per mi és més important explicar els artistes, el mimar els artistes i fer-los flars amunt, no? I ja està. I quin discurs seguiu des d'Embarrat, també per explicar coses? Perquè al final, no, tots tenim un storytelling, no? quan estem generant aquest tipus de projectes, el que volem és explicar, no? Que com molt amablement deia el Vicent al principi, no? Tots els que estem també darrere també som creatius i som creadors. Al final, els que estem això fent aquestes coses, el que volem és explicar coses, no? des d'algun punt de vista. Llavors m'interessa veure quin és l'enfoc de discurs, no? Tant d'un lloc com de l'altre, com genereu aquesta història, aquest storytelling vostre. En el cas de l'Embarrat, sí que centrem molt cada edició en el concepte, no? amb la idea, que és una mica també el reclam o el tema de la convocatòria de l'exposició. I llavors, com deia, els temes que hem triat tenen molt a veure amb un punt de partença filosòfic o social i més crític, no? També molt lligat a la fàbrica, a l'entorn industrial i a les pròpies condicions que hi havia dels treballadors, no? Vull dir que volem que d'alguna manera conceptualment tot es vinculi. Llavors, el que ens passa, per extensió, perquè ha de ser així, és que les propostes artístiques que rebem sempre venen d'àmbits, de disciplines i d'artistes que treballen molt des dels marges, no? O sigui, i això és el que volem. O sigui, no volem tindre artistes més mainstream o que ja tenen els seus canals d'exhibició o de comunicació, sinó que d'alguna manera volem donar a conèixer obres de persones emergents i no, que estan treballant sempre amb aquesta vessant més crítica i que, per tant, té menys accés a les institucions. No? Llavors, estem aquí, volem buscar això. També és veritat que rebem diners públics per fer-ho, mai ens han condicionat amb res, però per exemple, el cas aquest que hi va haver el Festival de Figueres, Ingràvit, no? Que van exposar l'obra de Franco, el cotxe de Franco, i se'ls van carregar. No? Potser com a excusa per alguna altra cosa, però com a mínim, quan et poses en aquest terreny crític, en algun moment topes amb la institució. No? I nosaltres estem dins la institució, ens pesi o no, en realitat l'hem d'agrair perquè ens dona diners per fer-ho, però és aquest terreny així entremig de fins a quin punt arriba la llibertat a l'hora de poder-te expressar. Sou far, de moment no hem tingut problemes i esperem que així continuï. Però la nostra línia és aquesta, no? Sempre buscar la part més crítica. I concretament quin han estat els últims temes que heu plantejat? A veure si me'n recordo de tots. Primer el capital. Un parell, diguéssim. Per, sí, el capital, l'alienació, en desús. I l'any passat... L'any passat era molt bo, però... No tan bo. No tan bo, que ja m'ha marxat.
I vaig pensant i... Val. No era per... Però sí, estan en aquesta línia. Per concretar el discurs. Ah, sí, boníssim. Ara. As slow as possible. As slow as possible, no? Que parteix d'una obra del John Cage, una partitura, no? Que l'única indicació que diu és que l'intèrpret la toqui tan a poc com li sigui possible, de manera que pot durar tota una vida. No? I buscàvem precisament obres que reivindiquin una mica aquesta manera de viure lenta, calmada, en contraposició amb la imposició aquesta de la rapidesa dels temps. Molt bé. I vosaltres, Pep, com feu el discurs? Com el treballem de manera bastant natural, o sigui, no casual, però sí que el fet de que la gent ens coneixi, doncs et van enviant moltíssimes propostes i a partir d'aquí doncs comencem a construir, no? A veure què ens pot interessar o cap a on podem enfocar-ho, però sempre des d'una visió molt plana, una mica coincidint amb en Barrat, no? Aquest punt marge, però no marginal, perquè sembla que ajudem els pobres, no? O sigui, anem a buscar aquell punt de coses que ens interessa, que creiem que estan innovant o que creiem que convé estar... Pot venir a trencar els esquemes, perquè justament tampoc busquem projectes que ja s'hagin fet a tot arreu i que llavors allà venen, el públic aplaudeix, paga o no paga i se'n van. No. O sigui, justament amb els que actuen a convent o participen, el mateix espai ja fa que vulguis explicar-ho diferent. I aquest és el punt que a mi personalment m'agrada, d'agafar els artistes quan ho saben fer tot i els hi fas flas, va, ara entra convent i espavila't aquí dins, perquè no és un espai amable, però sí humil, no? És molt dur i no tot hi queda bé. Llavors tu com a artista has de demostrar el que hi fas allà dins, una mica com passa l'embarrat, no? No és venir i ficar el que tu vulguis, no, sinó t'has d'explicar i si ets una persona que estàs dins el món de les arts ho has de fer bé. No? Uh-huh. I l'espai, que jo crec que és, o sigui, abans parlàvem amb el Cristian, l'espai és, o sigui, si ens obsessiona el marge, la creativitat del marge, no? Aquesta cosa de la perifèria, perdó. L'altra cosa que ens obsessiona és l'espai, no? I a tots els creatius, creadors, els que estem generant coses, ens obsessiona l'espai. Llavors, per què és tan dur l'espai? Perquè, clar, en el vostre cas condiciona molt l'espai a tot. Absolutament. No? Per què és tan dur? I per què no el fas més amable, pregunto. Jo ho veig amable, però perquè fa 26 anys que estic allà, ho trobo poètic, dolç. Ara, quan t'arriba algú nou, és allò que li cau a sobre, que té por, que es pensa que li sortirà un fantasma per allà. No, justament és delicadíssim per nosaltres. I va en paral·lel a que sent l'artista com quan entra a casa vostra, no? Si entreu en Barrat, uau, és un escenari, però... A vegades massa ben explicat, no? Jo quan arribo a casa vostra és que ho trobo tan maco, que tot hi queda bé, tot ho veig, no? I a casa meva ho veig, ho veig més difícil, tot i que quan estic per allà corrent no puc parar de... O sigui, em quedo mirant com si fos un paisatge, no? Perquè hi ha la finestra i a part, clar, forma part de la meva vida, no? Llavors, també us passa amb el Vicent, no? D'Eufònic, tens aquells paisatges que et condicionen. I els integren els artistes sempre. Sí, intentem que no sigui una cosa automàtica, perquè també és bastant fàcil. És com si te'n vas a la Índia, clar, fas quatre fotos i tot queda estètic, perquè tot és colorista, ai, guai, amb els colors. Llavors et convenç, si arribes el primer dia, tothom fa les mateixes fotos. Llavors els dius, vale, un moment, ara no anem per aquí. No? I això també, quan ens arriben propostes, és el que tenim molt en compte. Això ja ho hem vist, ja ens ho han explicat, o sigui... És tan fàcil el convent que vens amb un noi ben guapo i una noia ben guapa i fas una foto de moda i evidentment, doncs no, això ja no ho volem. Mm-hmm. Hi ha d'haver més rerefons, no? Mm-hmm. I l'espai vostre també és vital, no? És... Sí, clar, l'espai és l'excusa del naixement del festival, és l'espai, és supersingular. De fet, al començament us he dit que posaria unes fotos, però sí. Després quan heu dit que no gravaríeu les sessions perquè la gent vingués, doncs jo també no porto fotos perquè, molt bé, perquè la gent vingui o com a mínim vagi a la web i miri l'espai i el festival. No? I sí, clar, és una antiga fàbrica molt maca, en el que hi ha 19 naus que comencen amb la... Era maquinària agrícola, no? I feien tot el procés des de la foneria del ferro i llavors es va movent per diverses naus, no? Fins a l'ensamblatge, la fusteria, la pintura i al final el departament comercial, no? Tot el procés. Llavors d'aquestes 18-19 naus n'hi ha 6 que són les que estan museïtzades o arreglades i és on fem el festival, no? Que és la part de la foneria.
Llavors no hi ha parets, per tant no podem penjar quadres a les parets, o sigui, trenquem absolutament aquesta idea del museu, no? De l'exposició típica. I sí que està marcat un recorregut per temes de seguretat, no? Hi ha, o sigui, si vas un cap de setmana normal hi ha visites guiades al museu, no? Però aquest últim cap de setmana de maig es transforma en un centre de creació contemporània. Llavors l'espai condiciona moltíssim, però també és un espai molt agraït. Abans en parlàvem amb el Pep, que qualsevol potser no, però les coses que hi posis, si encaixen en aquesta línia conceptual, crec que hi queden molt bé. No? I aquí també hi ha un treball de comissariat molt creatiu de decidir a quin lloc d'aquesta fàbrica posis cada peça perquè estableixi aquest diàleg, no? Que es diu ara. I llavors, sí, l'espai té molta importància, però queda molt lligat conceptualment amb el cas de l'Embarrat, crec. I reprenc qüestions de la primera taula, eh? Com coses que crec que són interessants després del vostre discurs i del concepte que teniu de projecte i amb l'espai tan arrelat. Llavors, la gent, és a dir, com ho viu això, com ho rep, i vosaltres com rebeu a la gent, o sigui, quin és el feedback que us dona la gent i com això us implica en la vostra gestió diària o en la vostra, no, ideació del tema següent o d'això, és a dir, quin és el llenguatge o el diàleg que teniu amb la gent, pues, no amb l'artista, Clar, convent el diàleg que ve, una, d'això que em dèiem, de l'edifici, i l'altra del que programem. El públic sempre que arriba allà diu, bueno, no hi entenc, però m'agrada. Sempre diuen el mateix. No, és que no hi entenc res amb cultura. Clar, però això és molt complicat. Clar, però sempre ho diuen, però és complexa per un gestor, no? O no? No. No, eh? No. M'encanta. Bueno, clar, no pot agradar a tothom, és de lògica. I convent, les propostes no són digeribles. Llavors, també tenim públic de totes les edats i la persona que ve convent sap que és que no marxarà igual. Clar, si s'ha d'això catalogar, no ho sé, perquè hauríem de fer una enquesta allà fora i no la faré, però sí que la viuen com una experiència. Des de les jornades electròniques que vam fer aquesta setmana, una exposició. Uh-huh. Bueno, és que si l'art no et crea això, muntem festes majors al poble. I, o sigui, jo tinc aquesta alternativa. O la festa major o la Patum, organitzo Patums cada any i sé que ja funcionarà, o organitzem aquesta bomba que és l'art, no? I la meva tria és l'art. Uh-huh. I el teu? Nosaltres, amb el públic, com que el festival és relativament petit, no? Crec que en l'última edició, com que he dit, rebem diners públics i hi ha molt control de gent que ve i visitants, és gratuït, però bueno, tenim uns 2.500 visitants, no? Durant el cap de setmana. Llavors el contacte que tenim és molt proper amb la gent. La gent sap qui som, no? És aquesta cosa de poble. I llavors més o menys hi ha molta relació directa amb el resultat i amb l'oferta i el resultat, no? I la gent et diu que li ha agradat més i menys, vull dir que hi ha molta permeabilitat entre el dalt i el baix, fins i tot el dalt i baix no existeix, o sigui, és molt horitzontal, fins i tot amb els artistes. Nosaltres no muntem ni backstage ni res, fem una cosa que sigui molt permeable. Organitzem un dinar el dissabte en què tothom hi és convidat, artistes, públic, etc. Vull dir que volem fer una cosa com molt integradora i permeable. I sí que ens interessa molt també el feedback que puguem tindre del públic, no? Però al final, com diu la Rosa, són diners que ja han pagat, no? Que els hi venen retornats en forma de festival, però sí que rebem diners públics per això. Per tant, ens interessa molt com ho reben, no? I com ho veuen. I en aquest sentit, per exemple, com que és un festival de creació contemporània amb molt pes de les arts visuals o de la creació així més crítica, sí que tenim una voluntat pedagògica i llavors organitzem visites guiades, no? O sigui, amb el comissari i amb els artistes que hi ha presents organitzem unes visites guiades al voltant de l'exposició perquè la gent, el públic, es pugui fer una idea més clara de què és el que està veient, i això ho agraeixen moltíssim. De fet, amb els 4 anys que portem, quasi que estem desbordats ja amb les visites guiades i hem de plantejar a veure com ho fem a partir d'ara, però això sí que ho agraeixen molt, no? Una mica de contextualització, d'explicació. Mm-hmm. I creieu que és més fàcil, és una cosa que has dit, que és això, com que som de poble ens coneixem tots, no? Això us marca a l'hora de... És a dir, sou dos exemples de, des del meu punt de vista, radicalitat de proposta de projecte amb unes, no, amb uns espais, amb unes ciutats, amb uns pobles no, són petits, relativament petits. Això us marca a l'hora de pensar el com ho fareu, el què fareu, no, quin programa fareu?
A mi personalment gens. Gens. A pot marcar, bueno, fa 20 anys enrere poder sí que notaves que a Berga, que és una població de 15.000 habitants, pues no hi estaves a puesto, però a la que obres dius, "Vale, jo no sóc diferent a ningú", i llavors sí que no es nota res. Llavors, un moment volia parlar d'en Barrat, que a mi m'agrada en Barrat perquè és potser és molt contrari a nivell de funcionament, no, que convenç, però és per mi l'exemple d'un festival ben fet a nivell de, bueno, i el seu també, el Fònic. Són petites perles que neixen a fora de lloc, no? Total. I això fa que sigui molt difícil fer-ho, potser Barcelona també ho és, però no es veu tant, però està fet amb aquesta humilitat, no? I feta per gent de poble, no? És que quasi només hi falten les iaies allà cosint, i fa que doni una puresa molt bèstia. I vale, doncs ells tenen uns diners que ve de l'Estat o de qui sigui, o de la institució, però és que els apliquen tan bé, no? Que potser hi hauria molts exemples de festivals que no haurien de prendre, no? Perquè o Santa Mònica, o jo què sé, que sembla que tothom regali diners, en el fons. Però en canvi, la manera de gestió d'en Barrà, que és el contrari, no? Pues, per mi és, bueno, els admiro amb això. No? Crec que haig de dir que l'Ixir és molt igual. Eh? Vull dir, són coses fetes a mà. No? És aquesta sensació que tens que la gent que està fent allò són projectes fets a mà. Això és, ho dona la dimensió, no? M'atreviria a dir que els 6 que heu estat avui convidats, inclús la Joel, o sigui el 7, sou gent que fa les coses a mà, que, perquè us estimeu les coses que feu des d'aquest punt de vista. I anava per aquí, quan deia si fer-ho poble ho feia fer diferent o no, anava per aquí. Sí, de fet, jo responent a la pregunta, quan faig la programació de l'Embarrat, sempre tinc 3 persones clau, no? sobre les quals fer la programació, no? I llavors, no, tot, òbviament, no ho faig perquè agradi a tothom, no? Però més o menys penso a veure si ve aquesta persona, qui al llarg del dia que pot mirar, no? I on pot estar. No? O sigui, la programació configura una mica tot l'esquema, tota la grella de programació, a partir de 3 persones clau i diferents, i a veure, no? Què poden seguir i què poden fer al llarg de tot el dia. De totes maneres, bueno, si està bé, està bé estar a la perifèria, està bé estar en entorns petits, però bueno, també és esgotador. Per què? Explica't més. Bueno, no, la familiaritat té coses bones i també té coses bueno, que cansen molt, no? O sigui, està sempre visible, no? Que tothom sàpiga què fas en tot moment, no? No sé, jo he vingut a l'exili a Barcelona un temps i quan s'acosta el mes de maig de l'Embarrat vaig fent visites puntuals a Tàrrega, no? Però bueno, no s'ha d'anar equilibrant. Això us passa, aquest esgotament, us passa a Berga també? Bueno, tu vas per lliure, veig. Eh? Sí, clar, és que vivim allà, clar, vivim a dintre el que és l'edifici expositiu, llavors... Clar, clar. Bueno, a vegades sí que trobes gent que està fent fotos a casa teva, però et trobes divertit, com si... Bueno, i t'hi poses, no? Perquè també som d'egocèntrics, bueno, tira cap amunt. Bé, clar, sabem, estem o assumim les 9 persones que vivim allà, on estem. Llavors, pot ser esgotador, però la casa és tan gran que t'amagues per allà darrere i te'n vas a les muntanyes i baixes. No? Però justament el punt bo és el fet de confluir amb molta gent, perquè al convent sempre hi tenim persones i persones de tot el món i ens enriqueix moltíssim. La taula de casa sempre hi ha, doncs, 15-20 persones de normal. Mm-hmm. Llavors, clar, ho dic, si són polítics, millor, si són capellans, millor, si són de l'ETA, millor, perquè així ens aprenem, quan més lluny estigueu del que pensem, més aprenem tots, no? I això per mi no és escoltador, per mi és necessari, per mi. El dia que vols ja te'n vas cap a... Mira, ficar-te davant del mar, si vols, no? Sí, sí, sí. Escolta, aquesta frase, com més lluny estigueu no? del que jo faig o del que penso, és com més aprenc, eh? Aquesta m'agrada una mica per tancar, eh? Perquè...